Bones tardes a tothom, jo som en Roberto Vera Duran, vaig néixer aquí, és Argentina, som fill i net de mallorquins i és la primera vegada que m'entrevisten xerrant mallorquí, així que estic content. El que puc dir és que la història de la meva família és que la mamà va arribar a Buenos Aires quan tenia 14 anys, els seus predins i els seus germans, i el papà va arribar en 1956, quan les coses no eren molt fàcils a Espanya, no havia feina, i aquí varen trobar una terra que els va rebre molt bé i se varen conèixer aquí, tots dos, a Buenos Aires. No se coneixien a la illa, però se varen conèixer aquí a l'Argentina i se varen casar. El que puc dir també és que la mamà i el papà nosaltres no mos xerraven en mallorquí, mos xerraven en foraster, com deien ells, però sí, tots dos xerraven en mallorquí. La meva predina me va ensenyar la llengua, jo. Sempre me contava rondalles i me pareix que he d'agrair principalment a ella perquè puc xerrar la llengua de Mallorca. Tot això per jo és molt important, és una herència molt valiosa que tinc i la vull conservar sempre. Les tradicions aquí a l'Argentina principalment se varen conservar que nostra per el menjar, perquè la meva predina cuinava totes les coques en trampó, panades mallorquines, sopes, i m'agradava molt a tots compartir aquestes coses tan sabroses que aquí no se menjaven en un altre puesto que a casa predina. La mamà no tenia temps de cuinar perquè feia feina tot el dia i d'on era casa predina on nosaltres sempre menjàvem les coques en trampó dissabtes. Gràcies a Déu puc dir que he estat un parell de vegades a Mallorca. He tingut l'experiència quan tenia 24 anys d'anar-hi tot sol allà. Vaig estar un any fent feina a Palma i va ser una molt bona experiència per jo per estar en contacte amb la cultura de l'illa, conèixer tota la meva família i estar més a prop de les meves arrels. La meva experiència aquí és a Casa Balear de Buenos Aires. Ma mare me va dur un parell de vegades quan era petit, però no sempre. Varen venir a menjar qualque paella i no més que això. Però de gran he tornat a venir amb la meva dona i amb els meus fills perquè estiguin en contacte amb la cultura. Agraeix molt que la possibilitat d'aquesta entrevista. Viu una ferrada forta a tota la meva família de Palma i el meu cor sempre està allà també amb vosaltres.